L'hivern i la bellesa. Després de genoiar-me devotament com feia Fra Angelico abans de pintar el cel serè de l'antiga Florència, no he trobat la bellesa. Ni l'he trobat en l'ordre noble dels temples grecs o en les extenses platges de la literatura. Per sempre inassolible, ha esdevingut distància a qualque tornaveu. I tenen fred els pètals rosats dels ametllers quan escric el seu nom. Aquest, entre d'altres poemes, forma part d'Allà on crema l'herba, l'antologia editada per Edicions del Salobre que recull tota l'obra poètica que des de 1986 ençà ha sortit de la ploma d'Antoni Vidal Ferrando. S'ha lograt un equilibri molt interessant entre el sentiment i la raó. Ell fa poemes molt sentits, però alhora també són poemes conceptuals, plens d'idees. També té una altra virtut que és el llenguatge. Pareix com si cada vers estigués realment ben pensat, molt precís, dient allò que realment vol dir. En parlar d'Antoni Vidal Ferrando cal destacar la seva producció poètica, però també la narrativa. Fins al moment ens ha regalat 3 novel·les que volen ser una crònica històrica de la Mallorca del segle XX. Antoni Vidal Ferrando destaca com a literat, però també, o sobretot, com a persona. Té, per mi, una de les característiques que no es donen dins el món de la literatura. És el món de les enveges, és el món que hem de fer un poc de travet en el teu veïnat contrincant, en el teu rival, no? Ell no té, mai ha tingut aquest tipus d'actuació, a man com mi i amb molta gent que me'n consta, més, que són bons amics. La seva humanitat, la seva humilitat de ser un home que en els premis que té i en lo valorat que és dins la literatura catalana contemporània, és com si fos el mestre que vaig conèixer fa 30 anys, i aquest interès que té per totes les coses. És un home jove, és un adolescent permanent, que tot li interessa, el darrer llibre, la darrera pel·lícula, la darrera cançó. A part d'un gran escriptor, és una gran persona. Jo crec que és quasi tan important, així com escriu. A tots els que l'envoltam, de qualque manera, el trobam una persona excepcional. Ben arrelat al seu poble, Santanyí, és aquí on troba la calma que necessita per escriure, així com també la inspiració. Tant en poesia, i ho han dit tots els crítics dels països catalans, com en narrativa, és un dels valors literaris més importants del segle XX, del segle XXI. És un dels escriptors de les illes, pot ser, jo el situaria entre els 3 o 4 millors que hi ha actualment. Antoni Vidal Ferrando, un escriptor com n'hi ha pocs.